Avui ens acompanya la Núria Picas i Alves, corredora de muntanya catalana, que ha guanyat desenes de curses de muntanya més destacades. Benvinguda, Núria. Hola, gràcies. Comencem amb un bloc de preguntes sobre els teus inicis en el món de l'esport. Molt bé. Endavant. Amb quants anys vas decidir que et volies dedicar-te a córrer? Jo crec que quan tenia 18 o 19 anys, però en aquell moment no vaig pensar que em volia dedicar a córrer. Va ser uns anys més tard, va ser quan tenia ja uns 30-32 anys, que va ser quan vaig guanyar la meva primera cursa de llarga distància, i allà sí que ja vaig pensar que em podria dedicar a córrer professionalment. Vale. Vas provar algun esport abans de decidir-te per la muntanya? Sí, jo de fet vinc del món de l'escalada, també de molt jove vaig començar amb un curs d'espeleologia. Per als qui no sabeu què és l'espeleologia, és entrar dintre les coves subterrànies i investigar una mica aquest món. També m'agrada molt la bicicleta de muntanya, la bicicleta de carretera. Vull dir, a mi m'agrada molt fer altres esports a banda de córrer. Qui et va influenciar per decidir-te pel teu esport? Jo vaig començar, que vam ser una mica els pioners, vull dir, al final és una cosa que em va sortir de mi mateixa. M'agrada anar a la muntanya i fer-ho de forma ràpida i com que d'aquesta manera, una bona manera és corrent una cursa, no? També. I em vaig penjar un dorsal jo mateixa i vaig pensar, ostres, aquesta és la manera que a mi m'agrada anar a la muntanya, que és fer-ho com més estona millor i com més de pressa, millor. I al final fèiem entrenaments amb els meus amics i vam descobrir les curses de muntanya i ens hi vam posar. Més que res va ser una cosa que em va sortir de mi. Quants anys tenies quan vas guanyar la primera medalla? Jo recordo que va ser a la Marató de l'Aneto i tenia uns 21 anys, perquè molt abans les curses de muntanya no existien. Llavors, les primeres curses que es feien eren, això, quan jo tenia 20, 21 anys, 22, i aquella marató de muntanya, que la recordo perfectament com si fos avui, vaig fer tercera, va ser medalla de bronze, i va ser la primera medalla que vaig aconseguir. Quina és la muntanya més alta que has escalat? La muntanya més alta que he escalat és a la serralada de los Andes, a Sud-amèrica, concretament al Perú, i es diu Huascarán. Té 6.860 metres d'alçada. Però això no vol dir que sigui la cota més alta que jo he arribat. Jo he arribat a 7.800 metres d'alçada al Makalu, que no vaig poder fer cim, però va ser la cota més alta que vaig arribar, més alta que la muntanya més alta que he escalat, que com t'he dit, va ser el Huascarán. Quants anys tenies quan es va començar a agradar aquesta afició? Ja des de ben petita, des de molt joveneta, que els pares em porten a la muntanya, ja veig que a mi m'agrada molt estar en contacte amb la natura, amb la muntanya, fer esport. Per tant, això ja sempre dic que em ve des que vaig començar a caminar pràcticament, des que tenia 3-4 anys. Per tant, ja és una afició que ve des de sempre, no? Per què vas elegir dedicar-te a córrer? Doncs vaig decidir dedicar-me a córrer, tot i que m'agradessin molts altres esports, com és el cas de l'escalada amb roca, potser més fins i tot que córrer. Doncs va ser per això, perquè quan vaig començar a fer curses de muntanya veia que tenia resultats, que guanyava medalles, que guanyava copes, que feia podis, i vaig pensar, ostres, potser això se'm dona bé, no? La vida de vegades se't posen aquestes oportunitats a davant i les has d'aprofitar. I el córrer se'm donava bé
i vaig dir, doncs mira, aprofita-ho, és un do que tens, doncs posa't a córrer i posa't a competir, i així va ser. I així és com vaig començar a ser corredora professional de muntanya i a guanyar, doncs, curses i a fer d'això, doncs, la meva feina. Quin era el teu somni quan eres petita? El meu somni, no ho sé, al final, doncs, ser feliç, no? Fer esport, jugar molt i tenir una vida, doncs, alegre, feliç, estimant els altres i que tota la gent que jo tingués al meu voltant, doncs, també fos feliç. Al final és una mica el que tot busquem, no? El que tothom busca. En el meu cas és fent esport, és estar a la muntanya, però, bueno, i vaig pensar, ostres, el meu somni és això, no? És fer molt esport, escalar molt, fer curses de muntanya i així és com soc feliç. Molt bé, fins aquí el bloc de preguntes sobre els teus inicis. I ara passarem a fer-te algunes preguntes relacionades amb la teva trajectòria professional. Quina va ser la teva primera cursa? La meva primera cursa, ja us ho he dit abans, crec que va ser la Marató de l'Aneto. Potser abans en havia fet alguna altra, però no recordo si va ser abans o després. Potser va ser la mitja marató de Catalunya, que es va fer aquí a Sant Llorenç Savall, però entre aquesta i la Marató de l'Aneto van ser les primeres curses de muntanya. Quant temps portes fent curses? Jo, o sigui, a nivell professional fa 9 anys que corro curses de muntanya a nivell professional. Vaig començar des de més jove, com us he comentat abans, però així amb una planificació en sèrio, ja sent la meva feina, doncs gairebé una dècada. Quantes hores entrenes al dia o a la setmana? Depèn de si tinc una competició o no, no? Per dir-vos un exemple, quan va començar això del confinament, a mi em va costar molt arrencar, em costava molt fer esport a casa i les 2 o 3 primeres setmanes feia molt poca cosa, feia molt poc esport, perquè pensava, bueno, que quan poguéssim sortir ja recuperaria aquest temps perdut. Però com que he vist que això anava per llarg, he anat de menys a més i he començat a fer esport i per posar un exemple, la setmana passada vaig fer més de 26 hores d'esport. Van sortir entre unes 4 o 5 hores diàries i aquesta setmana anirà pel mateix, no? Avui, per exemple, ja he sortit 1 hora i mitja en bicicleta i he fet 1 hora i quart de força i ara a la tarda tornaré a fer 1 hora de bicicleta i segurament sortiré a caminar, a córrer al vespre 1 hora més i sortiran també entre 4 i 5 hores diàries. Però en una situació normal solc entrenar entre 15 i 25 hores setmanals si estic en una competició a la vista. Quina va ser la primera copa que vas guanyar i on va ser? Va ser a la Marató de l'Aneto, que, com us he explicat, vaig fer tercera i aquella va ser la primera copa que vaig guanyar. La tinc aquí a casa i és una de les que els hi tinc més de carinyo. I llavors ja, en quant a curses de llarga distància, la primera copa que vaig guanyar va ser la cursa Cavalls del Vent, que és la Ultra Pirineu, que vaig fer primera, va ser el 2011 i aquesta va ser la primera copa que vaig guanyar en una carrera de llarga distància. Concretament van ser 83 quilòmetres. Quants curses has guanyat? Ostres, això no t'ho sé respondre, no ho he calculat mai. No t'ho sabria dir. Algun dia ho miraré. Bé, no sé si ho podré saber perquè tinc molt mala memòria i tampoc ho tinc apuntat. No ho sé. Segueixes una dieta o menges el que vols? Mira, des de fa poc més de 2 o 3 setmanes he començat a seguir una dieta perquè això del confinament veia que la cosa no anava desmarxant
i he posat fil a l'agulla. Normalment, quan estic en plena temporada, sí que segueixo unes pautes d'alimentació, però una dieta tan pautada com la que estic tenint aquests dies no l'havia seguit mai. I penso doncs, que és molt interessant. Em trobo molt millor, el meu rendiment està millorant dia rere dia i la veritat és que us recomano sobretot menjar sa, tenir bons hàbits, menjar molt bons aliments. Sobretot el que estic menjant és molta fruita, molta verdura, molta proteïna i el que no menjo sota cap concepte són productes processats ni bolleria, com és els dònuts, ni bollicaus i croissants. Tot això no m'agrada menjar-ho perquè penso que no va bé pel meu organisme i intento tenir una dieta molt equilibrada. Sobretot això, fruita, verdura i seguir la dieta mediterrània que tenim. Els meus fills també intento que segueixin aquestes pautes. Quina ha estat la victòria que més valores? Home, sens dubte l'Ultratrail del Mont Blanc, que va ser l'any 2017, va ser una cursa de 170 quilòmetres a França, entre França, Itàlia i Suïssa, i aquesta és la victòria més important que he tingut a la meva trajectòria. Qui ha estat la teva millor rival? La meva millor o la meva pitjor? Millor. La millor rival, n'he tingut diverses de rivals. He tingut a la francesa Caroline Chaberot, he tingut a la sueca Emily Forsbeck, he tingut a l'americana Rory Bossio. Jo crec que la millor rival també ha sigut l'Anna Frost, la neozelandesa Anna Frost. Per mi és la millor, la que li tinc més carinyo, perquè és una corredora que també m'ha ensenyat moltíssimes coses. I segurament la pitjor rival per mi ha sigut l'americana Rory Bossio perquè va aparèixer en un parell de curses que no em plantejava qui fos i van ser les meves dues segones posicions a l'Ultratrail del Mont Blanc, no? Et pots guanyar la vida en aquest esport? Sí, me la puc guanyar mentre duri. En el moment que deixi de córrer o de competir, no em puc guanyar la vida. O sigui, m'he de buscar la vida després. Això no és com el futbol, que els jugadors cobren molts diners i quan acaben poden viure còmodament la resta de la seva vida. En el meu cas no, jo puc viure d'aquest esport, però quan acabo he de tindre alguna feina o m'he d'assegurar alguna cosa. Tens ganes de tornar a competir? Sí, la veritat és que sí, que tinc ganes. No competir tampoc moltíssim, molt, però fer algunes curses que jo en tingui ganes i que siguin interessants, segurament si les lesions m'ho permeten, m'agradaria tornar a competir. Has tingut alguna lesió important? Sí, he tingut una lesió molt important que m'ha acompanyat durant tota la meva trajectòria esportiva i va ser quan em vaig trencar l'os astràgal del peu esquerre fa molts i molts anys i és una lesió que em fa molt la punyeta i que estem batallant encara perquè aquest dolor deixi d'existir. És molt dur córrer durant tantes hores? Més dur físicament o mentalment? Jo crec que és més dur físicament, perquè quan el físic ja et comença a fallar, has de ser molt forta mentalment, però si t'enfonses mentalment és perquè el físic no acompanya, no? Per tant, físicament és realment molt dur. Per tant, has d'estar molt preparat, has de fer els deures, que dic jo, és a dir, has d'entrenar molt, però no només es tracta d'entrenar, també es tracta, com t'he dit abans, portar una bona alimentació, portar uns bons hàbits, etc. On et vas
proclamar campionat del món? Per primera vegada em vaig proclamar campiona del món al sud de França, va ser a la localitat de Millau, una cursa que es diu la cursa dels Templiers, i allà em vaig proclamar campiona del món. També he estat a Vilaller, que és a l'Alta Ribagorça, i a la illa de la Reunió, corrent una cursa que es diu Diagonal de Fus. Doncs, com que he sigut campiona del món 3 vegades o 3 o 4 vegades, doncs més o menys me'n recordo dels llocs. Sí. Què vas sentir? Home, una alegria immensa. La veritat és que és molt divertit quedar campió del món. Sí, vaig sentir que tota aquesta feina feta al final té la seva recompensa. Perfecte. Hem acabat les preguntes sobre la teva trajectòria professional. I ara es farem unes preguntes una mica més personals. Molt bé. Fins quan seguiràs fent el que fas? No ho sé, encara no he plantejat. De fet, a mi m'agrada molt fer esport, per tant, continuaré fent esport, suposo que durant tota la vida. Competint al màxim nivell, de moment he fluixat bastant arreu d'una lesió, potser torno a competir, però ja ho veurem. És una pregunta que jo vaig una mica al dia a dia i sobre la marxa. Si haguessis de canviar d'esport, quin escolliries? Segurament escolliria l'escalada en roca o l'escalada en roca, sí, l'alpinisme i l'escalada. Qui ha estat qui més t'ha animat de la teva família? Al final m'ha animat la meva parella, tothom, els amics, que per mi també són la meva família, evidentment la mare, vull dir, al final tothom m'anima i m'ajuda a seguir endavant. Per què t'agrada el teu ofici? Home, el meu ofici m'agrada molt perquè era com un hobby, no? A mi m'agrada estar a la muntanya, fer esport i que després del que més t'agradi es converteixi en un ofici, doncs això és una sort, no? Tant de bo tothom pogués treballar d'allò que més li agrada, no? Segurament el món funcionaria millor. A banda de participar al teu esport, què més t'agrada fer? Doncs, m'agrada molt llegir, m'agrada molt escoltar música, m'agrada fer el Lego, construeixo coses amb el Lego, estar amb els amics, amb els meus fills, moltes coses. Però ja et dic, l'esport m'ocupa molta bona part del dia i al final tampoc et queda massa temps per res més. No, tampoc surto massa de festa, no vaig gaire al cinema perquè tinc el dia molt ocupat. Com estàs sent el teu confinament? Ja et dic, de menys a més. Al principi em va costar una mica perquè també vaig deixar molt de fer esport, però ara que ja estem cap al final, en ple desconfinament, cada vegada estic entrenant més, estic més activa i la veritat és que ara estic molt bé, estic molt còmoda, ens hem adaptat, al final és molt important tenir una capacitat d'adaptació bona a aquesta vida per superar tots els obstacles i ara estic contenta, fins i tot estaria bé que durés una mica més de temps, perquè jo tinc la sort d'estar en un poble de menys de 5.000 habitants, concretament som entre 700 i 900 persones, i podem sortir a tota hora a fer esport i això s'agraeix. Costa molt compaginar la vida professional amb la personal? Home, a veure, costa, però t'has d'organitzar, no? Al final, el fet de ser professional és això, que només treballes d'això. Per tant, et dona temps també per estar amb la família i amb els qui t'envolten. Si no fos professional, llavors seria més complicat perquè hauria de tenir la meva feina, hauria d'entrenar i hauria d'estar amb la meva família, no? Però si és una feina professional,
t'hi pots dedicar moltes hores i també tens temps per tot. Ja hem acabat les preguntes personals. Ara es faran les preguntes sobre el teu futur. Molt bé. Quina muntanya t'agradaria escalar que ara no pots? Tinc moltes ganes de pujar al Toubkal amb els meus nens, que està al Marroc, és un cim de 4.000 i pico metres. També tinc moltes ganes m'agradaria molt pujar al Cerví, al Matterhorn, que està a Itàlia, està entre Itàlia i Suïssa. M'agradaria escalar el Makalu, que és un cim de 8.000 metres que hi ha a l'Himàlaia del Nepal. O l'Ama Dablam, hi ha moltes muntanyes que m'agradaria escalar. Deixaries aquest esport? No, córrer per muntanya és una cosa que m'agrada molt i sí que podria deixar de competir, però segurament continuaria corrent per la muntanya. En el futur t'agradaria pujar algunes de les muntanyes més altes del món? Sí, per què no? L'Himàlaia m'agrada molt, el Nepal és un dels meus països preferits i sí que en un futur tinc pensat repetir, tornar-hi i potser pujar una muntanya d'aquestes de 8.000 metres. Fantàstic. Ara hem acabat les preguntes que havíem preparat i obrirem un torn de preguntes lliures que no teníem planificades. ¿Alguien tiene preguntas? Jo us en faig una. D'on sou? De quina ciutat, de quin poble sou? Som de Catalunya, de Sant Adrià de Besòs. Molt bé. Jo et volia preguntar si creus que val la pena dedicar-hi, o si dedicar-se tant i fer molt d'esforç per aconseguir alguna cosa. Sí, està clar que jo quan era petita i ja de més adolescent sortia molt a entrenar i pensava que el que estava fent serviria per alguna cosa. Encara que no tingués curses, sabia que el fet d'entrenar i de portar una vida sana i de fer esport, alguna cosa en el futur em regalaria. I així va ser, no? Al final va donar els seus fruits. Penso que portar aquest tipus de vida i posar-se objectius i lluitar per aconseguir-los, al final tots són beneficis i m'ha servit de molt. Per tant, penso que val la pena dedicar esforç a estudiar, passar de curs, a intentar localitzar allò que més t'agrada i en aquest sentit focalitzar en aquest do que puguis tenir. Qualsevol persona penso que té alguna coseta que se li dona millor que d'altres. Doncs, per tant, intentar treballar-ho i que segurament quan ets més gran en treus algun profit, no? És com en el moment d'elegir alguna carrera que tothom diu, ostres, jo vull estudiar com de metge o vull ser... o no carrera, o no sé, potser hi ha gent que se li dona bé la mecànica, doncs vinga, no? Estudiar, focalitzar-se i crear, anar-te creant el teu futur. En el meu cas, em va anar molt bé. Sobretot, intentar tenir idees, saber què és el que t'agrada, el que se't dona millor, perquè de gran en trauràs un profit segur. Si no val quedar-se creuat de braços, és interessant, posar-se objectius i lluitar. Gràcies. De res. Moltes gràcies. Si no n'hi ha més preguntes, donarem l'entrevista per acabada. Agraïm a la Núria Picas per haver estat amb nosaltres i li desitgem tota la sort del món en el seu futur. Fins aviat. Molt bé, moltes gràcies. Encantada d'haver-vos conegut
Moltes gràcies, Albert i Dina, per aquesta estona tan divertida. I res, espero que vosaltres també sigueu bons estudiants, que penseu en el futur, penseu que tot l'esforç té la seva recompensa i que no deixeu mai de tenir somnis i de perseguir-los. I sobretot, ser feliços i fer feliços els altres. Això és molt important perquè tot el que vosaltres regaleu als altres o feu bé, tot això torna. Jo ara per acabar vull posar-vos un exemple. Jo una vegada m'estava jugant al Campionat del món de curses de muntanya i va haver-hi un moment que la meva màxima rival, aquella que us he dit, l'Anna Frost, de Nova Zelanda, em va ajudar en un moment determinat de la cursa. Jo vaig caure i ella em va donar la mà i em va aixecar i, a més, una estona més endavant també em va oferir menjar perquè a mi se m'havia acabat. Ella era la meva màxima rival, però tot i així em va ajudar, no? I què va passar? Jo vaig acabar guanyant aquell campionat del món, però amb ella també li han passat moltes coses bones. Per tant, uns pels altres ens hem ajudat i això ens ha fet ser millors. Jo també he ajudat a moltes curses a d'altres corredores i això també a mi m'ha tornat. Per tant, és molt important de vegades pensar, evidentment que hem de pensar en nosaltres, però també hem de pensar en els altres i així farem entre tots un món millor. D'acord?